Com anem? Una tarda més, un conte més. I avui n'explicaré un que a mi m'agradava molt quan jo era petita. Un conte que parla de 7 cabretes i un llop. Les 7 cabretes i el llop. Un conte dels germans Grimm, que diu així. Hi havia una vegada 7 cabretes que vivien en una caseta a prop del bosc amb la seva mare, que se les estimava moltíssim. Tant com només una mare es pot estimar les seves filles. Vivien tranquil·les i felices i un dia la mare els va dir: «Cabretes, no tenim res al rebost. Haig d'anar a buscar alguna cosa a l'altra banda del bosc. Així que us quedeu soles, sobretot no obriu a ningú». I com que va demanar que no obrissin a ningú, va dir: «I especialment aneu en compte amb el llop. El llop farà el que sigui per enredar-vos, però si ve el reconeixereu perquè té la veu ronca i el pèl fosc». «Tranquil·la, mare, que no l'obrirem, no obrirem a ningú mentre siguis fora», va dir la cabreta gran. I així va ser com la mare va marxar tranquil·la. La mare se'n va anar i prop d'allà, fixeu-vos qui hi havia. Prop d'allà hi havia algú que vigilava. Prop d'allà hi havia el llop, que va veure que la mare havia deixat soles les cabretes i va pensar: «Ara és la meva, és l'hora de fer un bon àpat sense gaire esforç». I va fer 4 gambades i en un 3 i no res es va plantar davant la porta de casa les cabretes. Quan hi va arribar, va fer un truc a la porta. Toc, toc, toc. I les cabretes van respondre: «Qui hi ha?», balant totes alhora, tremolant de por. «Soc la mare, petites. Obriu-me, que m'he deixat la llista de la compra». «Tu no ets la mare, tu ets el llop», va dir la cabreta més gran. «T'hem reconegut. La nostra mare no té aquesta veu tan ronca. La nostra mare té una veu dolça. Vés a pastar, dolent més que dolent». «Mira que en soc densa», va pensar el llop. «No he pensat a imitar la veu ximple de la mare cabra». I les cabretes van quedar tranquil·les perquè el llop va tocar el dos sense insistir més. Es va posar a córrer. Va travessar el bosc amb 4 gambades i es va arribar al poble del costat. I quan va ser allà, el llop va anar a casa al confiter. Li va demanar uns quants caramels de regalèssia i un pot de mel. No és que li encantés el dolç, però tenia una idea. Es va cruspir els caramels de regalèssia, es va empassar la mel i quan ho va haver fet, la seva veu havia canviat. Ara tenia una veu molt més dolça i molt més semblant a la d'un anyell que no pas a la d'un llop ferotge. Així que es va dir: «Aquesta vegada sí que les engatussaré bé en aquella colla. Ara sí que aquesta veu la confondran amb la de la seva mare». 4 gambades més. Va tornar a travessar el bosc cap a casa les cabretes i quan hi va ser, va tornar a trucar a la porta. «Qui hi ha?», van preguntar esverades totes alhora. «Soc jo, bufones, obriu, soc la vostra mare i us porto una cosa per cadascú al cistell». Amb aquella veu tan dolça que tenia, les cabretes es van ben pensar que era la mare que trucava. «Ara t'obrim, mare!» Quan estaven obrint el forrellat, la petita va tenir una idea i va dir: «Abans d'obrir-te, mare, ensenya'ns la poteta». El llop va ensenyar la pota per la finestra i les cabretes hi van veure aquestes urpes i aquesta pota peluda, de manera que van saber que de la seva mare res. «Fora d'aquí!», li van dir. «Tu no ho ets, la nostra mare. La nostra mare té la pota blanca i suau. Fora, mala bèstia!». Les cabretes van aconseguir foragitar-lo una vegada més.
I vet aquí que el llop es va haver de conformar i marxar amb la cua entre cames. Aquesta vegada va travessar el bosc en una altra direcció i se'n va anar a veure el moliner. Què hi tenia el moliner al molí? Hi tenia sacs de farina. I el llop li va demanar de sucar la pota en un d'aquells sacs. El moliner no ho veia gaire clar, però davant l'amenaça del llop de cruspir-se'l d'un sol mos, li va deixar ficar la pota al sac de farina i el llop la va treure tota enfarinada, emblanquinada, de dalt a baix. Es va tornar a plantar a casa les cabretes, va trucar a la porta, pensant ara aquestes ximpletes hi cauran de 4 potes. Tinc la veu dolça i la pota blanca. Qui hi ha? Van balar les cabretes alhora. Soc jo, la mare. Porto un cistell ple de llaminadures. Vinga, obriu, bufoles. I com que va balar amb aquella veu suau com la mel, la mare semblava que havia arribat. Les cabretes van dir: si ets la nostra mare, ensenya'ns la poteta. D'una revolada, el llop espavilat va posar la pota coberta de farina a la finestra i en veure-la tan blanca: mare, ets tu! Van obrir la porta. Les cabretes van obrir la porta i de cop i volta va començar un gran desori. Què va passar? Doncs que el llop va entrar a casa amb les dents i les urpes esmolades. Ara sí que us endraparé d'un sol mos, cridava. Auxili, auxili, correm a amagar-nos! I elles que sí que van buscar refugi, i una es va amagar sota la taula, l'altra sota el llit, la tercera dins l'estufa i va passar al pastell, la quarta es va amagar a la cuina darrere de la pastera, la cinquena es va tancar dins un armari, la sisena es va escapolir sota l'aigüera i l'última es va ficar a la caixa del rellotge de pèndol. Però sabeu què? El llop les va trobar totes. Les va trobar totes i se les va menjar. Totes? No, totes menys una, aquella que s'havia amagat a la caixa de pèndol del rellotge. Aquella no la va trobar i com que ja se n'havia menjat 6 i estava tan tip, tampoc la va voler buscar. El que volia fer era una bona migdiada. Tenia aquella panxa tan plena que el que li venia més de gust després d'haver-se tipat tant era anar-se'n a jeure sota un bon castanyer i dormir mentre feia la digestió. Va sortir de casa, va buscar una bona ombra sota una herba i allà es va posar a roncar fent un soroll de 1000 dimonis. Què va passar al cap d'una estona? Al cap d'una estona va arribar la mare de les cabretes amb el cistell ple de menjar. Des de fora ja va veure que havia passat alguna cosa dins i amb el cor encongit va entrar a casa i va veure tot aquell desori, les cadires i els bancs de cap per avall, el llit desfet, les olles i les cassoles per terra, l'armari obert. Què ha passat? No hi havia les cabretes per enlloc i la mare que les cridava tota esverada: filles, on sou? Cabretes! Però les cabretes no apareixien, ni se sentia cap resposta. La mare estava amoïnada de valent. Les cridava una vegada i una altra: cabretes! Però elles no responien, fins que es va sentir un vel fluixet que venia del rellotge i en va sortir aquella cabreta que es va abraçar fort a la mare. La mare la tenia ajaguda a la falda, la va abraçar, la va acaronar. Però no entenia el que la cabreta li deia de tant que s'englotava. Estava tan disgustada. Quan es va haver calmat una mica, la mare va poder entendre el que havia passat. La cabreta li explicava que el llop s'havia menjat les seves 6 germanes, que les havia endrapat d'un sol mos i que només ella s'havia pogut salvar amagada dins la caixa del rellotge de pèndol. La mare
la va consolar i li va dir: tranquil·la, filleta, segurament que aquell sapastre no deu haver anat gaire lluny. Vine amb mi. Golafre com és, se les deu haver menjades senceres. Tinc una idea. Va agafar la cabreta petita i van sortir de casa. No gaire lluny d'allà, fixeu-vos, sota el castanyer, hi havia aquell llopàs que roncava com un tronc. No l'hauria despertat ni el soroll d'un tret. La mare cabra va veure que la panxa pujava i baixava com si dins hi hagués centenars de molles empuixides. I quan va veure aquell moviment va pensar: encara sort! Tal com m'havia imaginat, les cabretes són vives. Haig de fer alguna cosa i de pressa. I aleshores li va dir a la seva filla: filla, vés a casa, agafa l'agulla més gran que trobis, el cabdill de cordill i les tisores, afanya't i torna de seguida. La cabreta no va esperar que la mare li digués dues vegades. Va anar cap a casa, va agafar la capsa de cosir. Al cap d'una estona va tornar al costat de la seva mare. Aquí ho tens, mare, li va dir mentre li donava l'agulla, el cordill i les tisores. Molt bé, doncs, ara fixa't-hi i aprèn-ne, va dir la mare. I sabeu què va fer? Doncs es va posar a treballar. Va agafar aquelles tisores, que eren ben grosses, i clac, amb un tall ràpid i precís, va obrir la panxa del llop. El llop, sense immutar-se, continuava dormint com un tronc. De la panxa oberta de bat a bat en van sortir les 6 cabretes eixerides com un pèsol. Com que no les havia mastegades, van poder sortir senceres. Mare, mare! Cridaven mentre es feien bots d'alegria. Ai, filles meu, donat un bon ensurt, però ens abraçarem després, ara no perdem més temps, que el llop es despertarà si fem tant de xivarri. El meu pla encara no s'ha acabat. Heu de... I quan les cabretes ja van saber el que havien de fer, van anar ràpidament cap al rierol que hi havia allà a la vora. Cadascuna va agafar una pedra ben grossa. L'havien d'aixecar amb molt d'esforç, i entre ensopegades i trontollons van donar les pedres a la seva mare. Va agafar totes les pedres, les va posar dins la panxa del llop i després, fixeu-vos, amb l'agulla i el cordill va cosir aquella pell tan dura de l'animal ferotge. I ara amaguem-nos darrere aquell matoll. Ja veureu com d'aquí una estona en passarà una de grossa. Xxt! Va manar la mare. Silenci! No feu soroll i seguiu-me. A poc i amb molt de silenci, les 7 cabretes i la mare es van amagar darrere un matoll. Al cap d'una estona, amb un gran badall, el llop es va despertar. Havia fet una bona becaina i, esclar, tenia un pes a l'estómac. Li semblava que eren de les cabretes que encara no havia acabat de pair. I es va dir: això em passa per no haver-les mastegades gens. Em sembla que aniré a apagar la set. Una mica d'aigua fresca m'ajudarà a despertar-me i a fer la digestió. Ell, que sí que es va aixecar i, encara que cada passa li suposava un gran esforç, es va anar acostant cap a la font. I quan hi va ser, es va ajupir per veure. Però el gran pes de les pedres el va fer caure a la bassa. El llop va començar a bracejar, a esbufegar, a agitar-se com un esperitat, però com més provava de treure el cap de l'aigua, més s'enfonsava. Les pedres pesaven fins que va tocar fons i es va ofegar. El llop és mort! El llop és mort! Cridaven les 7 cabretes mentre sortien de darrere el matoll i saltaven d'alegria. Ens hem deslliurat d'aquest llop dolent! Visca! Visca! Balaven totes alhora. Van fer un bon berenar, felices i contentes, en companyia de la mare. I vet aquí un llop
vet aquí unes cabretes, aquest conte arriba a les pàgines darreres.